Em dic Albert Villanueva, soc mestre i coordinador TIC de l'Escola Sagrada Família i he escrit un llibre que es titula Yo no quiero ir a esta escuela, un llibre que m'ha ocupat durant 9 mesos de feina, però que per fi veu la llum. Reflexiono sobre el que l'experiència de més de 30 anys de docència m'ha ensenyat de que l'escola s'ha quedat ancorada en el passat i que en molts casos no està donant resposta als reptes que tenen els alumnes del segle XXI. Quan el nano surt de la classe, el pare li pregunta avui què has fet a classe? I el nano et diu res. I en realitat és veritat. No ha fet res que l'hagi emocionat, no ha fet res que l'hagi sorprès. Per tant, ha passat una hora d'aquella assignatura, però no li ha quedat res, perquè no l'ha viscut, no l'ha experimentat, no l'ha emocionat. Sense emoció és impossible que hi hagi aprenentatge. En molts casos, el ritme de la classe d'avui en dia és igual al que tenia jo quan estudiava. El ritme és el profe explica, seguint un llibre de text. Si la classe dura una hora, el profe explica 50 minuts, posa uns exercicis que no dona temps d'acabar la classe, per tant s'han de fer de deures per casa, i al final del procés és un examen, on l'alumne ha de demostrar o ha de repetir allò que el profe i que el llibre diuen. En molts casos, el sistema actual li demana a l'alumne que aprovi, no que aprengui. Hi ha com una bogeria per la nota. Els mestres tenim una falera per la nota, els alumnes tenen falera per la nota i els pares tenen falera per la nota. I moltes vegades ens centrem en la nota i no en l'aprenentatge. La classe inversa consisteix en fer a l'aula el que fins ara s'estava fent a casa i fer a casa el que fins ara s'estava fent a l'aula. Què vol dir? Que els deures, les activitats, es fan a classe, no es fan a casa. Es fan a classe i el profe va mirant i va controlant com avancen els seus alumnes. I què es fa a casa? Doncs, per exemple, si jo avui havia d'explicar els estaments de l'edat mitjana, doncs en lloc d'explicar-los jo a classe, els dic als meus alumnes, mireu, vull que avui a casa, per demà, porteu vist aquest petit vídeo de 10 minutets on us explica els estaments de l'edat mitjana. El dia següent els alumnes ja han vist això, podem comentar què han entès, què no han entès, però la feina d'explicació ja està feta. Per tant, a la classe ens podem centrar en treballar. Si l'escola és un centre d'aprenentatge, el paper actiu el tindrà l'alumne.